Els 26 futbolistes que conformen la plantilla del gimnàstic de Tarragona es troben aquesta setmana a la Garrotxa per seguir evolucionant en la seva pretemporada. L'expedició comandada per Vicente Moreno ha escollit la comarca a través de l'empresa local Royal Verde, que prepara les instal·lacions on s'han d'entrenar els jugadors grana. En concret, el Club Tarragoní farà diverses sessions als camps del Club Escola de Futbol Bossa Tosca i dels Joanetes i dorm en un hotel de la Vall d'en Bas. Els responsables de l'entitat present que es mostren satisfets de l'opció escollida pel Nàstic. Eh, és un luxe i un privilegi de que escollim Bossa Tosca per venir un equip com el Nàstic de segona divisió A per venir a fer un estaix I a part, fan tots els entrenaments a portes obertes, vull dir que la gent pot venir a veure els entrenaments i, i nosaltres ja et dic, ens agrada que vinguin i estem molt contents de que hagin vingut. Els entrenaments han de servir servir al nàstic de preparació pels partits que ha de disputar aquesta mateixa setmana contra l'Olot dimecres i el Girona dissabte. El calendari de sessions dels granes no impedeix el desenvolupament normal de la pretemporada dels equips garrotxins vinculats amb els camps esportius. No coincideixen amb horaris doncs, que nosaltres estiguem entrenant, el primer equip o, o primer equip de les pedres doncs, que també entrenant aquí a les instal·lacions aquesta, aquest mes. Vull dir que no, no ens suposa cap tipus d'inconvenient ni res al contrari. A la Garrotxa, de moment, s'ha pogut veure un ex Olot com és Gerard Valentín, però si hi ha un futbolista que desperta expectació és Albert Lopo, que l'any passat jugava al Deportivo de la Corunya a primera divisió. Aquest és el segon estatge de la pretemporada del Nàstic, que durarà sis dies.